avui, com en els darrers anys, des que vam posar el monòlit en reconeixement a tota aquella gent de la UGT que va perdre la vida defensant la República, fem un acte dies abans de la República per fer un reconeixement a tota aquesta gent. És gràcies als somnis que es poden construir després les realitats. Tota aquesta gent va somiar que homes i dones poguessin votar, la jornada de 8 hores i tantes altres coses que es van aconseguir durant la Segona República. I van ser els feixistes i amb l'alçament que van fer i el cop d'estat ho van tirar enrere. Avui, com ahir, segueixen sent vigents aquestes reivindicacions. I al mateix temps, avui com ahir, seguir alertant dels perills de l'extrema dreta. Estem davant de comicis electorals, tant a Catalunya com a Europa, que serà determinant que els treballadors i treballadores votem per frenar l'extrema dreta. No ens podem permetre l'extrema dreta ni aquí, ni a Europa, ni enlloc.